quarta xornada de la Lliga per al sènior femení del bàsquet Pobla, que jugava de visitant a l'Eliana. Derbi comarcal que arribava amb els dos equips després d'haver guanyat els seus respectius partits de la jornada passada. Duel directe pel tercer lloc de la classificació de la Lliga entre dos equips plens de veterania. Des del primer quart del partit, el duel va ser molt igualat, amb els dos equips conscients que part de les seues aspiracions en la classificació depenien de guanyar este partit. No era fàcil obrir distàncies en el marcador i el 12-13 favorable al bàsquet Pobla reflectia la igualtat al damunt del parquet de l'Eliana. Poc canviaria el partit abans del descans, ja que en el segon quart tot anava a continuar baix la mateixa tendència. Amb els pas dels minuts, l'enfrontament anava pujant d'intensitat. Els dos conjunts pujaven les pulsacions del partit i cap dels dos aconseguia manar en el marcador. Tot i que des de la Pobla anaven per davant, sempre la diferència en la qual s'aniria el partit al descans, només de 4 punts a favor dels de la Pobla, no era prou per a decantar la balança. El partit va ser dels de lluitar molt i no perdre la paciència, ja que el xoc de les de la Pobla estava sent molt seriós, però contrarrestat amb constants faltes per part de les jugadores dels joves l'Eliana. Cada minut de xoc l'avantatge anava pujant a favor de les de la Pobla. Si el descans era de 4 punts a favor, l'últim quart començaria amb 7 punts de diferència que anava a tocar defendre'ls. Al partit no li cabia ja ni més emoció ni tensió. En l'últim quart tot anava a decidir-se i els últims 10 minuts es preveien difícils. Però arribats al moment decisiu del partit, les del bàsquet Pobla van traure la seua millor cara i es queren anar per totes, ja que quan faltaven 7 minuts aconseguiren un avantatge màxim fins al moment d'11 punts, quan aconseguiren ficar-se 43-54. Un avantatge que ja va ser insalvable per a les de l'Eliana, ja que la victòria seria per a les de la Pobla per un resultat final de 59-74. Era el partido de los dos equipos que estábamos, bueno, más igualados. Sabíamos que iba a ser un partido muy, muy disputado y muy reñido. Ellas son jugadoras que también, bueno, tienen mucha experiencia en el baloncesto. Y bueno, al final, pues creo que nos lo hemos merecido por actitud, por juego y por todo. Pues el partido ha sido prou disputado, tengo añadido 15 puntos y ellas son un equipo veterano, igual que nosotros, que somos un equipo veterano y hem disputat bon partit, mos ha hecho bon partit y hem guanyat. Es que ha sido un partido muy intenso, porque este es un equipo veterano como nosotros y ha estado muy disputado la primera parte, pero al final, bueno, nosotros físicamente yo creo que hemos estado superiores a la segunda parte y eso se nota muchísimo ya al final del marcador. O sigui, jo crec que en general hem sofrit, però ha sigut un partit molt intens i crec que s'ho hem passat molt bé, la veritat. Les de la Pobla van realitzar un gran partit, especialment l'últim quart, on trencaren la igualtat que hi hagué durant tot l'enfrontament i aconseguiren guanyar per 15 punts contra el rival més directe del campionat. Quedando casi 4 minutos, María, bueno, ha sido expulsada y es verdad que es, bueno, un poco el alma mater del grupo, pero yo creo que las chicas han demostrado que es un equipo, que cualquiera que sale lo da todo y la verdad es que estoy encantado y hay que felicitarlas. Amb esta victòria, les de la Pobla són terceres classificades amb 3 victòries i una derrota. El pròxim partit serà el dissabte 9 de novembre al Pavelló d'Esports contra l'Alboraia.